Hola, bones, el que diré avui és un vídeo que va completament en sèrio. Berti, Diverti Vídeos. I hasta aquí hi ha arribat, no són les rebaixes del Corte Inglés, és el coronavirus. Fa uns dies vaig fer un vídeo explicant més o menys què era el coronavirus en un toc d'humor, com sempre faig, i ara he arribat aquí, ja tenim els primers 6 casos a les Terres de l'Ebre. Per tant, el que faré avui és un vídeo de conscienciació. Sincerament, he estat tota la setmana fora, i en una ciutat, i he patit bastant, no per mi, sinó per si pogués arribar a contagiar algun familiar vulnerable que tinc a proper o el que sigui. Per exemple, durant tot el matí, pensant en tot el que passa i tot el que està passant, ara en l'estat d'alarma, he plorat i me preocupa bastant, no? Lo coronavirus me provoca molt de terror dins meu. Una polla en vinagre. Coronavirus de què? Coronavirus de què? De què? De què? Això no és cap missatge de conscienciació, sinó un comunicat oficial que em dirigeixo directament al propi coronavirus. Com bé sabreu, l'altre dia ja vaig fer un videet burlant-me'n una mica del coronavirus, però sabeu que no. Sabeu que l'he sentat malament. Sabeu que lo xic és sensible i ha vingut a tocar-me els collons. Mira, coronapolles, a mi me sembla perfecte que hagués contagiat a Santiago Bascal i a Pablo Iglesias, però aquí a les Terres de l'Ebre no tens cap feina. No se t'ha perdut res aquí, amic. No saps on t'estàs fotent. Acabes de firmar la teua pròpia sentència. Resulta que has contagiat a una professional sanitària d'Ulldecona. Mira, estic per a dir que Ulldecona a dia d'avui és el poble més perfecte que pot hi haure les Terres de l'Ebre, que hagués infectat a una metgessa d'allí. Això no t'hi perdó de Déu! Després m'ha arribat també a les orelles que has contagiat algú més de Tortosa. Mira, jo sóc el primer en fer bromes de Tortosa, que si Tortosa és una merda, que si no sé què, però és la meua merda! No la teua! La meua! La nostra merda! La teua, no! Tu aquí no pintes ni cortes. I també m'ha arribat que has contagiat algú de Mora. Jo aquí ja no puc fer res. Jo no sóc ningú. Per què? Pues perquè no he conegut a gent més valenta que a Mora. No n'hi ha pels puestos de gent així ja. Vull dir, la gent de Mora, d'entrada, no em fa patir, vale? L'has cagat, coronavirus. L'has cagat, tio. L'has cagat, vull dir, a vegades tothom mos equivoquem, tothom fiquem la pota. I tu ara, pues, l'has ficat en un puesto que... Ai, company. T'han quedat clar, estos conceptes? Pues espera't, perquè això no és res. No saps on t'has fotut. Ara és massa tard per empenedir-te. I tu intenta contagiar-me. Que el que has de buscar és que no et contagi jo tu d'una hòstia. Prepotent! I espero que no m'estigues vacilant, perquè te tinc unes ganes... Que tinc unes ganes... Què? Te penses que parlo en broma? Claro, te penses que vaig a bromitar? Sí? Te penses que vaig a bromitar? Mira, tu tranquil. Mira, a veure... Sí. Ja. Mira, que m'acaben de dir que hi ha uns casos de coronavirus aquí pel nostre territori. Que podries mirar el cop d'aire, ja? Ja ho crec, ara mateix. Prepara't, perquè si et mira el cop d'aire i cura el constipat, què, te penses que no hi ha ningú capaç de vigilar-te, malparit? En esto no contaves, Què t'ha fet mal, això? Què t'ha fet mal? Pues espera't. Mira. Escolta. Sí, és aigua que està bullint. Olores? Ensuma. Fa olor a sang. Fa olor a eucalipto. Mira. Tu ataca'm, vine, home, que mira que tinc. I que busquien vacunes, que el que et vacunaré seré jo a tu. Que no acceptes una brometa? Que el xic és sensible el xic, i has de vindre a tocar els collons als meus, Acabes de despertar a la bèstia que porto dins. Que difícil és això, perdoneu si m'he alterat molt. Hasta aquí el meu comunicat oficial, el coronaviruset este. I bueno, per a la gent que té pànic, que ha tingut pànic estos dies, que han anat i han arrasat els supermercats i tot això, bueno, és més o menys comprensible. Vull dir-vos que estiguéssiu tranquils, que aquí lo que tiles de pedra és lo puto constipadet este de pacotilla. Si algú té un símptoma de coronavirus pot contactar amb mi pel privat o per aquí els comentaris, que vos ho arreglo ràpid jo. Tot i això us donaré uns consells perquè no us contagéssiu. 1. No us féssiu naceres. 2. No us torquéssiu les busseres en la mà.
3. Escopinyeu només a les persones que tinguéssiu la certesa que prefereixen lo Nesquik abans que el Colacao. 4. No us creguéssiu la informació que us envien per cadena, pel WhatsApp, lo típic tiet o tieta pels grups. Tots tenim un tiet o tieta que coneix algú, que coneix el metge en un metge de Wuhan, que coneix algú que té el cura del coronavirus, que la cura del coronavirus està en l'aigua a 27 graus, que no sé què... Mentira, aquí ningú té la cura del coronavirus. Excepte jo. 5. Quedeu confinats a casa i eviteu sobretot el contacte en l'exterior. Ja ho sé que és una putada no poder anar a classe i quedar-te tot el dia a casa mirant les sèries que t'agraden. Ja ho sé, però si s'ha de fer un sacrifici se fa, home. És que vosaltres també, Això és tot. Tampoc cal ser tan exagerats com per anar en una bossa de basura al cap al Mercadona, que hi ha gent que ho ha fet, Hi ha gent que ho ha fet. Però bueno, jo dic que no cal ser tan exagerats. Però parem compte, tio, perquè lo pallasset ha vingut aquí per a quedar-se i vol guerra. Però bueno, si vol guerra, la tindrà, no us preocupéssiu. Això és tot, moltes gràcies. A veure si faig un altre vídeo, depèn, el que em demanéssiu, al llarg de la quarantena aquesta en la que estem tots tancats aquí a casa. A veure si faig algun altre vídeo i explico més o menys com va el dia. I no res, me despedixo, una abraçada. Bueno, no, una abraçada millor no. Un xoque de colzes, així. Ale, molt bé. Adéu-siau. Berti, Diverti Vídeos.